Us imagineu poder llegir des del cel i pujats en un núvol? Doncs és una de les activitats que se celebren aquest cap de setmana al Mont Llibre, la gran festa barcelonina dels llibres i la lectura infantil i juvenil. És una cosa que a ells els agrada molt i bueno, que sempre, també, sempre estan molt amb els llibres i per ells és una passió. És com si altres nens agrada el futbol o a ells els agrada molt la lectura. Enguany el Mont Llibre vol transmetre sobretot el plaer de la lectura, el que et proporciona llegir un llibre, la felicitat que et dona i el company que és un llibre. En total, hi ha més d'un centenar d'activitats relacionades amb el foment de la lectura. Una de les principals novetats és la commemoració del 150è aniversari de l'aparició d'Alícia al País de les Meravelles. Però n'hi ha moltes més adreçades a joves de totes les edats. Fins i tot es pot pintar i escriure al terra i a les parets. Em sembla espectacular totes les activitats que fan els teatres, les titelles, no? Que són coses molt treballades, o sigui, no és qualsevol espectacle, i després l'oportunitat de veure tots els contes, de mirar-los. Nosotros hemos empezado a leer cuentos a nuestros hijos ya casi desde el primer día y es un tiempo compartido, es un tiempo tranquilo con ellos y se ve que muy rápidamente pues van disfrutando, se empiezan a contarse a ellos mismos cuentos, aprenden muchísimo así, o sea que es muy importante en nuestra vida.